La fibra tossenca, Fibertossa, patrocina el temps. Doncs aquesta setmana passada hem tingut el temps paradigmàtic de primavera i ha estat certament inestable i hem tingut una mica de tot. Ha fet prou sol, les temperatures han remuntat des d'unes màximes de 19 graus fins als 23 i les mínimes s'han mantingut entre els 6 i els 9 graus i han tingut bones pluges i en 4 episodis de precipitació hem arribat a acumular entre uns 25-30 litres per metre quadrat. I aquesta setmana tornarà a ser prou mogut, tindrem núvols molt densos ja des de divendres a primera hora del matí que ens acompanyaran tot el cap de setmana ben bé fins al matí de diumenge. Aquests núvols vindran acompanyats de pluges especialment el divendres, que podrà ser intensa en forma de ruixats puntuals. Podrà ploure una mica amb més ganes ja durant tot el dia, però seran ruixats molt, molt, molt irregulars. Per tant, no plourà tot arreu. Dissabte al matí, però, les pluges es començarien a retirar i diumenge ja no plouria. Dissabte, doncs, tindrem un dia amb força núvols, amb pluges, potser només al matí. Després, de seguida, aquests núvols començaran a trencar-se. Farà més calor que dies enrere, tindrem 23 graus de màxima i 10 de mínima. I diumenge, en canvi, tindrem més estones de sol. Les pluges ja no ens acompanyaran. Les temperatures màximes pujarien fins als 25 graus al migdia. Tindrem 11 graus de mínima, per tant, molta suavitat. La mar estarà en calma. Les onades no superarien els 50 centímetres d'alçada a la costa i la temperatura de l'aigua estarà entre els 18 i els 19 graus. Comença a pujar, es nota una miqueta. El vent tindrà component sud, bàsicament arribarà a una velocitat màxima de fins a 16-18 km per hora, serà una brisa suau. I la setmana vinent continuarem amb aquesta tendència de temps primaveral, una mica inestable, cels variables, temperatures que seran més baixes que dies enrere, amb màximes que estaran entre els 17 i els 24 graus i les mínimes estaran entre els 11 i 12 graus. Podem tenir algunes pluges el dilluns i ja faria bastant més sol a partir de dimecres i avui us direm adeu amb aquesta fotografia a la porta de Sa Muralla de Laura Mas. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fibertossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fibertossa. La fibra tossenca ja és aquí.